Carta d'amor 4. He somiat que estava malalta i al fons de l'habitació tu també hi eres. És només en els somnis que mires així, atentament, per la finestra. Hi havia més gent al meu voltant, però les seves cares no encaixaven amb els noms. No sé qui va dur les flors, i eren boniques, però mentien descaradament. I m'haurien mort, però tu em deies alguna cosa. És només en els somnis que parles així, o potser és la teva veu vertadera. Carta d'amor 4 és un poema que procura descriure un somni. Sempre em criden l'atenció els meus somnis quan aconsegueixo recordar-los, que no és gaire sovint, i aleshores en aquest poema intento reproduir el que vaig somiar un dia. Realment jo estava molt malalta i quasi m'estava morint i m'ho prenia molt de naturalitat. Jo mateixa em sorprenia, com pot ser que no em faci gens de por, que no em faci ràbia que els altres visquin i jo no, però en aquest somni hi havia realment un ram de flors al meu costat que m'estava dient la vida és fantàstica i tu encara la podràs gaudir, i això sí que em feia ràbia. Jo pensava, aquestes flors de què van si jo m'estic morint? Hi havia una persona al meu costat que també em deia alguna cosa que jo no aconseguia entendre, però sí que sentia la veu i una entonació molt suau que em reconfortava i pensava, bueno, la veu sí que m'anima i em consola, però les flors no.